aquí. gentilment ens ha deixat aquesta moto de les noves. Molt aixecat, molt erguit, al principi el soroll semblava la postura em feia una mica mal, no sé, era una postura rara, però res, a pocs quilòmetres ja m'he acostumat i ara vaig molt còmode. Pràcticament no baixaria a molts quilòmetres. Has de reduir amb una mica de decisió, perquè si no redueixes amb una mica de decisió sí que sembla que hi hagi algun fals punt mort. És curiós.
ja vas bé, a 120-130 ja vas molt, no cal córrer més. Altra vegada un fals confort, però ara he sigut jo,
primera volta hem estat una miqueta més d'una hora, una volta com combinat una mica de tot, i ara ja tornem a entrar a Manresa i anirem a tornar a la moto. Conclusions: molt bona moto, o sigui, per 6.000 euros tens aquí una màquina molt i molt bona. Pararem aquí un moment. A veure si podem parar aquí a la dreta. És que no m'enfio perquè no tinc experiència amb aquesta moto. Va. Conclusions: una molt bona moto. Per 6.000 euros tens una màquina molt interessant. Prestacions: pots mantenir ritmes de 120-130, més de 130 ho pots fer, però ja va molt alt de voltes. Hi ha gent que està muntant una corona, un desenrotllo una miqueta més llarg. Jo crec que és interessant. Muntar un desenrotllo una mica més llarg, perquè pots guanyar una mica de punta, no gaire, la moto té una punta de 170, pots guanyar una mica, pots arribar als 180 i baixes el motor de voltes bastant. Jo crec que si t'has de moure per autopista i autovia, un desenrotllo una mica més llarg, hi ha opcions al mercat, una dent de 38-39, una corona de 38-39 dents, crec que és interessant muntar-ho. Per lo de més, si no, doncs tal com va de sèrie ja està bé, però si la teva opció és moure per autopistes i autovies, crec que és interessant, perquè si no la que apretes una mica ja vas amb el motor fregant les 8.000 voltes. I bueno, i això és tot. Anem a tornar a la moto, a la gent de Bruc Motors, al Cristian, que molt amablement ens l'ha deixada, i doncs aviam, fins a la propera. Jo sense dubte, sense cap mena de dubte, si disposes de 6.000 euros, jo la recomano. Jo la recomano. Apa, merci.